Avui cuinaré per aquells dies de mandra que ens ve de gust menjar escarxofats al sofà. Avui fem calzone de verdures. Comencem a fer la massa de la pizza. Aquí tenim la farina d'espelta. He escollit aquesta farina perquè és una mica més especial. Trenco una mica el grumoll. I aquesta mica d'aigua. I comencem a pastar. Anem amassant. Ara veieu que això s'enganxa. Veieu? I d'aquí una estona això ja no s'enganxarà tant. I ara la massa està molt trencadissa perquè el gluten encara no ha actuat. La calzone no és res més que una pizza que llavors va plegada. Al fer la pizza plegada aconsegueixes que, primer, es cogui com si fos una papillot, per entendre'ns, i, a més, no ens queda sec. Tot el que hi posem a dins ens queda humit. Ja podrem filmar i ho deixarem reposar 30 minuts. I mentre això reposa, jo me'n vaig a plegar roba, perquè me'n vaig 2 dies a Bilbao. Això, mireu, ja ha reposat, ara és molt més fàcil de treballar. El que hi afegiré serà un pols de sal i acabarem d'amassar, que ens acabi de quedar suficientment elàstica. I també li posarem el llevat. Veieu, el llevat d'aquest fresc, i així, doncs ens llevarà. Fem 3 grams. I anem a amassar. Veieu, ara això ja no s'enganxa tant. Acabem d'amassar, que es barregi bé, sobretot el llevat i la sal. I ja la filmaré i res, filmada i 48 hores a la nevera. Aperri batzuek ditugu zatara, aizen emoten gatoz herri honetara, aurranuan joateko asmuetan gara. Doncs ara vinc d'allà, de Bilbao. He estat molt bé amb el meu cosinetant. I li vaig preguntar com feien allà les calzones, oi? Perquè com que allà tot exageren tant. La veritat és que calzone no en vam menjar, però els pinxos allà són de mida, saps? I ara això encara m'ha fet venir més ganes d'estar escarxofat al sofà, la veritat. Veieu això? Tenim aquí. I ara faig així i ens sortirà absolutament totes les barbes. Tot això d'aquí ens ho evitem. Veieu? Totes les barbes fora. Ja queda neta. Això poso que no s'oxidi. Ah, m'he posat els guants aquests. No és que... No és res especial. No és que sigui un souvenir de Bilbao, allò. La samarreta atlètica de Bilbao, la xapela i els guants, eh? És que, com que taquen les carxofes, doncs... Si no, després vaig tacat de mans. Llavors, aquí, que ja les tenim així tallades, la tallarem amb 6 trossos, que no quedin molt grans, i les anem escaldant. Aquí tinc aigua i sal, les posem dins, que arrenqui bé el bull i ho deixem 3 minuts. Mentre això bull, agafarem una ceba i la tallarem. La tallarem a juliana. I un gradall, que el farem molt petit. Això fora... Mira, continuo amb guants. Avui no em faran pudor de ceba, les mans. Tallarem a juliana. Vinga, ceba aquí. I l'all. Agafarem un gradall que sigui ben maco, aquest d'aquí. Aixafem una mica, també, que se'ns fa molt més fàcil després de pelar. I farem allò de sempre, les làmines, els bastonets i després els quadradets, ben petit. I anem a saltar-ho. Això... Ràpid. Que no se'ns passin de cocció. Això d'aquí. Fora. I posem en aquesta cassola un raig d'oli. Ara m'estava mirant i dic, de qui és aquesta mà? Vaig a treure'm els guants, ja. Això ho hem de saltar, no ens ha de quedar ben enrossida ni res, la ceba, simplement l'hem de saltar que perdi la fermesa. Tiro l'all. No ha d'estar el foc molt, molt fort, eh? Ha de quedar transparent, doncs que vagi fent. I tiraré un grapat d'espinac, d'aquests, els espinacs aquests baby, que de seguida queda pansit. Ja veureu que
queda esmorteït molt ràpid. Mireu, aquest és el punt ja. Posarem les carxofes. Que, si us hi fixeu, ràpidament s'oxiden, eh? Un punt de sal, un punt de pebre. I en reservaré una mica. Sabeu que sempre us explico allò de la truita avorrida? Doncs me'n guardaré una mica per la truita avorrida. I això faig així, calzone, i aquí, truita avorrida. Aquí tenim aquests tomacons. Anem a fer la salsa de tomàquet. Aquí mateix. I anem a ratllar. Farem aquesta reducció del tomàquet sense oli. El que sí que hi posarem és una fulla de llorer i una mica de pebre vermell, fumat. Dolç. Cap dins. Fulla de llorer. Agafem, va, aquest boc. No hem de deixar que es cremi massa. Això ens hi dona molt gustet. Aquí. Una vegada això està així, veieu que se'ns queden enganxats els sucres. Tiraré una mica de vinagre. Vinagre de vi blanc, mateix. Torno a posar-ho al foc. I aquí. Ara, abans que se'ns acabi d'evaporar del tot, ho traiem del foc, que no ens quedi amargant amb el pebre vermell, i anem a treure la massa. Aquí ja veiem com s'ha inflat. El llevat ens ha anat actuant, l'hem tingut aquests dos dies, això sí, a la nevera. Si el tens fora de la nevera, amb molt menys estona o dies, doncs ho tindríem fet. Aquí tinc un paper sulfurat, que hauré de treballar una mica aquesta massa. Per fer-ho també em poso una mica d'oli. Si em poso oli, doncs la puc treballar molt millor. Posarem també una mica aquí la fusta. Ara ja ni s'enganxa en el paper. Està super evolucionada. I deixo això aquí perquè després ens serà molt més fàcil per estirar. Això aquí, fulla fora. I posarem, com que s'ha de tancar, posarem només en un cantó. Això aquí. Les verdures. I aquí, posarem mozzarella. L'important és que sigui mozzarella d'aquesta seca, sigui ratllada o tallada, perquè si és de la fresca ens deixa anar tot el xerigot i després ens quedaria dins com una sopa. Quan l'obríssim, allò que volem fer de poder menjar còmodament amb la mà, doncs no funcionaria, quedaríem... Una altra cosa important és no passar-se amb el formatge. Amb només tres d'aquestes ja faig. I ara haurem de ser delicats a l'hora de tancar. Tapem. I el que farem, recordeu-vos sempre que fem una pizza, que us comento que hem de tenir la placa del forn ben calenta, perquè necessita un bon castanyot, eh? El que fem és tapem així, obro. Ràpid aquí. I ara són només 10 minuts. I ja ho tenim aquí. I jo ja m'he preparat la tele. Espera, que això no és a prop. Amb el que ara només quedarà menjar-m'ho. El que passa que, esclar, si m'ho menjo mirant la tele allà al davant i no us ensenyo com ha quedat de dins, oi? És una mica... Vaig a tallar-ne un trosset, aquí... Oh, mira això. Mireu.
sigui que amb això, veieu, no ve amb l'altre, ens passaria, eh? Anem a mirar, aviam, que tal està. Mm. Brutal.